Jo vaig estar a la TU, una universitat de Viena, a un laboratori de biologia on investigàvem diverses coses de plantes. Les primeres 2 o 3 setmanes vaig estar treballant amb 2 alumnes de màster, així que tenia més ajuda, a part de la Sílvia, que era qui m'ensenyava tot. A l'acabar aquest període vaig estar més sola i vaig provar que em desenvolupava molt bé al laboratori. A part, quasi tothom era de fora, així que entenia bé la meva situació i em recolzaven molt. A part, moltes vegades portaven menjar per a tots, per celebrar qualsevol cosa. El que més jo feia eren cromatografies, encara que també vaig fer PCRs i alguna amplificació de proteïnes. També vaig tindre que aprendre com utilitzar els aparells per tal de llegir aquestes cromatografies. A l'arribar a Viena vaig tindre que aprendre com moure'm per ella, cosa que se'm va fer fàcil. Una vegada superes Varna, res és més complicat. En aquesta foto ensenyo el meu parc preferit de tota Viena, ja que va ser el primer lloc que vaig visitar. A mi Viena em va enamorar i també em va inspirar molt, tant que en un mes em vaig llegir 5 llibres, quan feia molt temps que no llegia res. Al costat de casa meva, a uns 20 minuts o així, tenia una església molt bonica i una miqueta més lluny un edifici preciós, com tota la ciutat. Vaig començar a fer activitats, com anar a concerts i visitar més jardins, encara que al principi se'm va fer dur l'estar sola per la distància, però aviat li vaig agafar el gust. Vaig provar menjars, també vaig fer rutes per la ciutat, on cada monument era més bonic que l'anterior. Inclús dintre d'una església hi havia una exposició d'art. Vaig visitar el parc d'atraccions, inclús vaig anar a l'òpera sola. Tota aquesta experiència m'estava encantant. M'estava descobrint més a mi mateixa i a ser més independent. Al mig de la meva estada va vindre la meva parella i li vaig fer un tour com una professional per tota Viena. Inclús vam anar a veure un ballet i vam visitar el Museu de Ciències. Aquestes últimes fotos van ser l'últim lloc que vaig visitar i les meves últimes fotos a la meva estimada Viena. I ja me'n tornava a casa. Consells per anar a Viena o a qualsevol lloc, suposo. Primer que tot, que tens que agafar els vols i l'apartament on et quedaràs. Així ja estaràs ubicada al mapa. Després tindries que mirar com moure't per aquesta ciutat. També tens que mirar què coses tens a prop de casa. El supermercat, el metro més proper, la parada de bus. A part d'aquesta primera part més estressant, la resta d'estada va ser increïble. Estaré sempre agraïda d'haver pogut fer aquest Erasmus. Moltes gràcies.